fa lliure el poble que la parla. Si dic bon dia és perquè parle valencià. Si pronunciem goig, xàtiva, llíria o carteixent, és perquè parle valencià. Si els meus fills són Jaume, Jordi, Neus o Llum, és perquè parle valencià. Use tenir i venir, però també tindre i vindre, és perquè parle valencià. Si em senta a prop d'Estellers i d'Ovidi és perquè parle valencià. Si tinc un jardí a vessar de margarides i roselles és perquè parle valencià. Si decidís generosament hablarle en castellano es porque parle valencià. Si m'atracten els meus fills és perquè parle valencià. La meua llengua comprèn. No insulta. No intimida. No agradeix. No margina. La meua llengua fa viure el poble que la vetla. Vos convidem a vindre l'altra vegada. Vos esperem! Llevo verdo de les renges, por el dulce de les carnes.